Els alumnes del Col·legi Sant Jordi de Jesús s'han convertit en joves artistes que ara exposen les seues obres a l'edifici de l'EMD. Es tracta del resultat d'un projecte destinat a apropar la cultura als alumnes treballant alguns pintors universals coneguts, descobrint així la seua història i el lloc de naixement gràcies a aplicacions com Google Maps. A partir d'aquesta investigació, els alumnes han reproduït les seves obres. L'objectiu primordial era de que els xiquets agafessin pues, nocions de cultura general, d'art, també ho fem pues, de música i ho fem d'altres especialitats, però en aquest cas que ho poguessin reproduir i com veieu pues, són obres que a vegades diem no, que els pintors semblen que dibuixen com si fossin com un xiquet menut, no?, quan agafen la seva pròpia, el seu propi estil. I d'alguna manera això ens pues, permet de poder reproduir moltes obres.